Avui ens trobem en aquesta propietat d'estil mediterrani, situada a Sant Pol de Mar, amb 288 metres quadrats construïts i 1.030 de parcel·la. Primer de tot vull que us fixeu en la zona exterior que tenim, que rodeja aquesta casa dels quatre vents. Tenim una zona aquí d'esbarjo per als més petits i també una dutxa per tornar de la platja. De fet, aquesta casa està molt ben situada, ja que tenim una bona connexió amb la carretera nacional i també amb l'autopista, i també està a 10 minuts del poble i a 5 de la platja. Abans us hem ensenyat la zona dreta de la casa, ara mirarem la part externa esquerra, que té aquest xiprer, amb aquesta zona de jardí, i tenim tota aquesta part d'aquí amb moltes possibilitats, ja sigui per fer una piscina, una zona d'esbarjo o un chill-out. Ara us ensenyarem la sala d'estar menjador i ens trobem a l'entrada principal. Com veieu, hi ha molta il·luminació natural, amb una xemeneia, i a sobre tot aquest espai connecta amb el que és el servei per convidats, també la zona de safareig i aquesta cuina tipus office completament equipada. Ara passarem a la planta intermitja. Com podem veure, aquesta casa té una cosa molt especial, i és que va ser dissenyada per l'arquitecte Jordi Sagristà, i tenim en aquesta planta intermitja l'habitació principal, que té el seu propi lavabo, juntament amb la zona del dormitori, completament il·luminada. Després passaríem a la segona habitació. Aquí tenim també un armari empotrat. Ara passarem a la segona planta. Aquí tenim aquest espai diàfan, amb accés directe al balcó. I disposem de dues habitacions més, també dobles, com he comentat abans, una pels nens i l'altra per convidats. I aquí també disposem del lavabo, que dona servei a la planta. I també amb aquestes vistes a tot Sant Pol. Si voleu més informació, comenteu Sant Pol als comentaris, o si no, busqueu-nos a la web fincaspi.com. I per acabar, també us volem ensenyar el garatge de 58 metres quadrats per 2 cotxes i també zona de magatzem.